Bé, respecte a l'1 d'octubre, he de dir que vam anar a votar, tots els que hi volíem anar, tant si era que sí com si era que no, i pensàvem que seria, doncs bé, una jornada més de votació, tranquil·la, perquè de fet jo crec que la càrrega policial que hi va haver no se l'esperava ningú, o potser hi havia algú que sí, però jo crec que la gent en general no es volia creure que la policia s'enfrontaria a la societat civil, a la població civil. Bé, penso que l'estat espanyol en aquella jornada va estar amenaçadora i censuradora. Va imposar una força policial i judicial i va intentar amagar el que estava passant al món. I no només això, sinó que a més va fer befa, es va riure de la gent que anava a votar. Ho va descriure com una botifarrada. Per altra banda, el poble català es va mantenir serè, valent i digne. Pel que fa a la policia estatal penso que va fer el que els van manar, simplement, i pel que fa a la policia autonòmica, doncs penso que estaven entre l'espasa i la paret. Els van fer la feina bruta, però no penso que sigui una qüestió casual. Jo penso que tenia un objectiu, fer-los fer el paper que els van fer. Va ser una excusa per suspendre'n les funcions que tenen.